¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Yard del Fil patrocina al Casal. Hola, ¿qué tal? Molt bona nit. Estem ja, sí, a este casal de Telesaforon. Està ja preparant-se, envestint-se tot el que va a passar al voltant de les falles i de tots els actes. Anem a mantindre'ls informats així a Telesafor i al casal. De fet, avui, dia 8 de febrer, estem ja ultimant els detalls del que serà la gran gala de curtmetratges i de premis FEDES 2023. Tenim moltíssimes ganes d'esbrinar qui seran els guanyadors, qui s'emportarà els premis als millors curtmetratges fallers. I com serà esta gala que podran veure a través de les càmeres de Telesafor en directe? Bé, per això i per a molt més, hem convidat a la delegada de comunicació de la Federació de Falles de Gandia, que Lídia Morán, que avui ens visita sí, a este estudi i que ens va contar un fum de coses de tot el que tinga que veure amb la programació festiva de les Falles de Gandia del 2023. Què tal, Lídia? Bona nit. Bona nit. Benvinguda. Tenim moltes ganes de saber, sobretot perquè està gestant-se una gran gala de curtmetratges d'aquestes èpiques que feia ja molt de temps que no se feien, que s'està recuperant després de la pandèmia. Imagina que ja a poc a poc tot torna a la normalitat i a poc a poc crec que aneu a fer una gran gala d'ací dos dies, el divendres. Com està preparant-se? Conta'ns. A veure, ja tenia moltes ganes de fer una bona gala. Els fallers també s'ho mereixen perquè fan molt bona tasca en els seus curtmetratges. Sí. I, bueno, tenim l'honor de comptar amb l'humorista Carol Tomàs i crec que la gent s'ho té que passar molt bé. És una gala per això, per a passar-s'ho bé, conèixer els guanyadors dels curtmetratges i també els FEDES, que... Ojo! D'això anem a parlar, perquè sé de bona tinta que este any s'han presentat moltíssims curtmetratges. Sí. És a dir, la gent se ho ha agafat en ganes. Pareixia que anava perdent-se un poc, diluint-se esta alternativa tan diferent que va proposar en aquell temps la federació, i ara se ha consolidat, no? Sí, sí, enguany han participat en moltes falles i n'hi ha un bon nivell. Ha sigut un bon treball per tots els falleros. Un nivell molt top en el que, clar, els Premis FEDES donen aquest incentiu a la gent per a participar en la nominació a millor direcció, actriu, actor, guió, comèdia, és a dir, tot això fa que els fallers participen i que vulguin ser més protagonistes perquè es veuen les cares, perquè se sap qui són, per moltes coses, imagino. Sí, a veure... Els FEDES va començar com una cosa així de molta comèdia, que és el que és, però sí, ara tenen aquest gusanet de guanyar el premi, però també de guanyar un FEDE i portar-se el millor actriu o la millor actriu o el millor actor. Clar, perquè aneu a fer un poc, imagina el dels anys anteriors, el millor actor de l'any anterior dona el premi al d'este any, com aneu a preparar? Sí, exacte. Anem a fer que els guanyadors de l'any passat també estiguin involucrats en aquesta gala i ells seran els encarregats de donar el premi als següents al relleu.
Anem a, ja a comunicar a tot el món els nominats, per a que tot el món estigui ahí un poquet posant-se en situació i sàpiga què és el que va passar el divendres al Museu Faller de Gandia a partir de les 9 de la nit, recorden. Fede a millor direcció estan nominats la Falla Carrer Major i Passeig, la Falla Marquès de Campo i Perú, la Falla Sant Nicolau Mosquit, Falla Mercat i Falla Plaça Prado. Fede a millor comèdia, la Falla Serpis, República Argentina, Sant Josep Raval, la Falla Marquès de Campo Perú de Nou i la Falla Alquireta i Museu Faller. Fede a millor guió, la Falla Beniopa, República Argentina, la Falla Plaça Escola Pia, la Falla del Grau i la Falla Serpis, i ja està els Fedes a la millor actriu i actor. Que ahí pareix que no, però n'hi ha molt de pique, no? Perquè sí. Pareix que ha agafat nivell. Sí, sí. La xenya de... Jo... No sé ja si més ganes de portar-se el banderí o portar-se un Fede, Fede. Sí, perquè a més les actrius i els actors que participen als curtmetratges pues, pareixen professionals, no? Sí, sí. O sea, n'hi ha gent pues, que a lo millor es dedica al teatre amateur o... i n'hi ha gent que és, vamos, que ho fan molt bé. Imagina que també és la manera de... No sé si tenen alguna coseta en els curtmetratges, si no han fet mai un curtmetratge, involucrar a la falla per a que tot el món participi, no? Perquè es tracta d'això, imagina. Sí, a veure, cada falla o sigui, té la seva idea i pot ser que en un curtmetratge hi ha més falleros que nosaltres. Però al final sí que necessites un poc de tots. Algú en la falla que es dedica que faci moños o que faci de peruquera, de maquilladora, de càmeres, perquè sé d'alguna falla que ho han gravat ells. Llavors sí que necessites un poc de tots que, per a fer-ho aixina de bé. Sí, jo recordo, a més, que l'any passat la meva comissió la vaig gravar jo en el mòbil directament. I va... Bueno, no va portar premi, però bueno, al final es tracta de fer un poc, tots un poquet de tot, no? De participar i no deixar que cap acte o que cap activitat queden en l'olvido. I anem a destacar sobretot la interpretació d'esta monologuista que, bueno, tindrem el gust de gaudir, Carol Tomàs, una monologuista amb moltíssima trajectòria, molt influent en la comèdia valenciana, que ha participat en grans produccions televisives a nivell nacional, com el programa, o sea, com la televisió comedy, com este concurs, és a dir, una trajectòria important i a més molt involucrada en el món de les falles, valenciana de Tavernes Blanques, una monologuista que simplement en vas dir el nom, van posar els monòlegs a la televisió, bueno, a YouTube, i ens morien de risa. Sí. No sé si has vist alguna cosa. Sí, bueno, vam tindre l'oportunitat de veure a Carol Tomàs així, en Gandia, també al Museu Faller, i fa uns anys, i tenim moltíssimes ganes de tornar-la a veure, de gaudir d'ella i del seu espectacle. La veritat és que sí, Carol Tomàs, coneguda, i per supost, sí, no la coneixen, la podem veure en YouTube, segur que van a riure moltíssim, i que este proper divendres anem a viure amb ella, perquè imagina que ella farà un fil conductor de tota la gala, presentada per, atenció, el nostre company Marc Oliva, que l'any passat ja ho va fer de mestre de cerimònies, i també fa de les seues, No ella és un home dels nostres. No és còmic, però bueno... Però li agrada. Li agrada molt. Algun dia et farà algun monòleg, ell. Recorden, el divendres a partir de les 9 de la nit. Sí. 9 de la nit. Però anem a informar a tota la gent que està veient-nos com poden comprar les entrades, quin preu té l'entrada d'esta gala de curts, perquè serà un monòleg molt gran, molt llarg i que val la pena anar. Sí. Serà el divendres a les 9 de la nit al Museu Faller. Les entrades es poden aconseguir en el mateix museu per un preu de 4 euros, però com bé hem dit en les nostres xarxes socials, qui no puga o no tinga l'oportunitat d'anar, gràcies a vosaltres, a Telesafor, podran gaudir en directe i així que ningú es perga aquesta oportunitat. Jo recomano que la gent vagi ho pot veure a la tele, però recomano que la gent vagi allí perquè estar clavat dins del públic, riguent, jo fa poc que la vaig veure al Teatre Serrano, a Gandia, a Carol Tomàs, i la veritat és que no podia aguantar la risa perquè te contagia, no? Les rises de la gent que està al costat i el preu és simbòlic. Jo he arribat a pagar inclús més de
15 euros per veure a Carol Tomàs a València, és a dir, molt assequible, sí. Una oportunitat per a poder gaudir d'aquest espectacle que no se poden perdre, a més de conèixer els tres millors curtmetratges de la ciutat, no? Exacte. Que es donaran els banderins. Sí. Mm-hmm. Imagina que les falles majors donaran aquests tres banderins. Sí, seran les encarregades de donar els banderins a les falles. Has vist algun curtmetratge ja? Tots. Tots? Sí. Ja estan tots vist? Sí. I pots mullar-te? O... Uf! No sé. No, no. A veure, jo he vist el de Rois de Corella i m'ha agradat, eh? Tinc que dir ahí que, sí, que no ha estat veure, mal, eh? Uno que m'ha fet molta risa ha sigut Marquès de Campo. Ahà. Eixe m'ha fet molta risa. Pues ahí ho deixem. Sí, sí, sí. Es veurem, per supost. El guanyador també, imagina que sí que s'emetrà íntegrament, sí, el mateix dia de la gala. Sí, podrem gaudir del curtmetratge en directe en la gala. Si volen veure els curtmetratges, tenen que entrar en telesafor.com, ahí estan penjats tots per a que es puguem veure, per a, no sé, jutjar-los, i el dia dels premis és com lo del Benidorm Fest, no? Al final, si ja coneixes la cançó, ja saps més o menys quina pot guanyar, no? Clar, i així cada un pot fer ahí la seva porra, i a veure si acerten qui ha sigut el guanyador. Ahí poden fer quinieles i tot, això és igual, no? Estar en casa com Eurovision, més o menys. Recordem també l'idea que tenim actives ara les emissions falleres de la cadena SER en directe no gravades, però que s'emeten tots els dilluns, dimecres i divendres, no? Exacte. Ahí també moltes falles participants, i no res, ja estem ahí a tope. A tope. 12:30 del migdia, dilluns, dimecres i divendres, a Ràdio Gandia, Cadena SER, 104.3 FM, 1584 onda mitjana, i també poden escoltar la ràdio a través de play.radiogandia.net o en la TDT, és que estem en totes parts. Sí, bueno, també es convidem en la nostra web de Falles de Gandia, ahí poden escoltar també totes les emissions. Estan totes penjades, sí, ahí. Així que si s'han perdut alguna, val la pena, perquè estic comprovant que són molt bones aquest any. Sí. Hi ha molt de nivell. Jo no sé què està passant aquest any en les falles. Les emissions sí que és algo que ja es treballa de fa molts anys, i es fa gestir en imaginació, de crítica, de satira, i ahí sí que tiren de... A tope. Sí, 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 es fan uns guions increïbles. Jo he pogut estar en alguna, participar en algunes emissions així a la ràdio, i la veritat és que bueno, és increïble la convivència, sí, el bon rotllo. Sí, bueno, i això, i ja és el dia que vas a gravar, com preparen aquest moment... Al final el moment és... que arriben a la ràdio amb tot el menjar, anem a sopar... És una celebració, al final. Sí, sí, sí. És increïble. Que bé ho fan, i a més participen tots. Sí. Un mínim paperet en, sí, un curtmetratge. Sí, participa quasi tot, bueno, moltíssima gent de la, de la comissió. M'he escoltat, sí, en la ràdio, no? És com una satisfacció plena, no? Sí, sí. Pues recorden que les emissions falleres, però n'hi ha més actes, perquè això no para, acaba de començar ara mateixa. Teniu molta feina des de la delegació de festes, també de comunicació, i tot també, la delegació de jocs, perquè estan ahí a les finals, però anem a continuar amb més festes, per exemple, la cavalcada, dia 9 de febrer. Com, sí, ja està ahí? Ja està ahí. La cavalcada està ahí, els casals estan plens, i bueno, mirar al cel, demanar que no plou. Mateix trajecte, imagina. Sí, comencem per la República Argentina, passeig, i per Sant Francesc de Borja. Fins al carrer Alcira, no? Exacte. Colón, carrer Colón, i fins ahí, no? Tot, sí, aquest trajecte, este any... Continuem en cabalgata única, majors infantils... És bona mesura esta que es va prendre, no? Al final la gent estava un poc que no sabia com anava a tal, però la decisió al final ha sigut molt ben aplaudida per tot el món. Jo crec que sí, que va ser una cosa que va funcionar molt bé l'any passat. La participació va ser extraordinària, va participar moltíssima gent en les falles, i crec que va ser algo a valorar positivament. Pues imagina que este any, en tot el nivell que n'hi ha de tot, imagina que també a tope... Desitjant veure les cavalgades. Sí, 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 ja està la gent treballant, a punt, sí, ja tot enllestit per a que la propera setmana comenceix a cavalcada el dia 9 de febrer. Però continua la programació. 25 de febrer arriben ja els premis... L'exposició del Ninot. L'exposició del Ninot, exactament, amb el premi al millor ninot infantil i major, bueno, els tres millors ninots, exacte, infantil i major. També imagina que ja s'està... Sí, a veure, està allà, està un poc ara parent. Suposa que tots els delegats de Monument acaben de preparar els seus ninots,
perquè sí, els últims anys també han sigut ninots de categoria i ahir tot el món vol picar. Tot el món vol picar i nosaltres aquí al Casal anem a parlar amb dos artistes fallers que de segur els va agradar, són innovadors, com Joan Blanch, que este any planta en especial en la Falla Màrtir, i com José Gallego, que ell també va plantar en secció especial en la Falla Vilanova. Parlarem amb ells perquè són dos artistes molt diferents i que presenten projectes molt interessants per a que la gent vinga a visitar-los, perquè al cap i a la fi les Falles de Gandia tenen aquest atractiu, no? Com es deia Telmo l'altre dia amb la seva entrevista, vista, referència a nivell nacional i ja voleu ser distintiu, interès turístic nacional, no? Sí, a veure, Gandia té moltíssimes coses, està clar que pots gaudir d'ella en cada raconet, però les falles són un important reclam i jo convido a tota la gent que vinga, que mos conega, que visga unes falles en nosaltres, perquè com jo sempre dic, les falles n'hi ha que viure-les des de dins, i en Gandia jo crec que fem germanor, tenim fama d'acollir bé a la gent i es convide a viure aquests dies en nosaltres. Bé, després vindran les Albaes, també ens deixem el dia 3 de març la final de truc masculí femení, molt, molt vista a Telesafor, sí, ja que bueno, pues, és una realització complicada, però al mateix temps pues, allí hi ha molta tensió i es viu moltíssim, no? Sí. Veurem com arribem aquest dia allà. Com ho portes? Després, quan ja arribem falles, després de tots aquests mesos, perquè ja és agenda a tope, com portes la recta final ja cap a falles? Com porteu allà a la federació? A veure, ara ja és dia tras dia, totes les setmanes n'hi ha algo, inclús quasi tots els dies, i a veure, ho vivim ara intensament, perquè és preparar moltíssimes coses, els dies grans, treballar en els delegats de festes de les falles, es viu molt intensament. Vaig l'altre dia que m'estava escrivint per telèfon i diguem-me, José, que comença la demanà en no res, i fixa't, ja estem a les portes de les falles. Ja estem. Passa el temps volant. Ja queda un mes i ja a gaudir de lo que hem preparat. Sí. De veritat que sí. Bé, jo crec que el treball i la feina la feu ahir a la federació, no em canso de repetir-ho, però és veritat, teniu un gran equip de gent, hem parlat aquest matí en els teus companys delegats de jocs, és a dir, tots esteu en totes les vostres àrees sense parar. Teniu reunions tots els dies, com funcioneu ja de cara a la recta final, de cara a falles? A veure, nosaltres ens reunim totes les setmanes, com fem durant l'any, una volta a la setmana, però sí que és de veres que durant estos mesos sí que estem en contacte diàriament. I el que tu dius, al final, sí, jo soc de comunicació o els companys de xocs, però al final, quan arriba un acte com la cavalcada, la crida o els dies grans, tots som una pinya i tots fem de tot. I així no funcionem més. Sí, i molt bé, a més. Recorde que l'any passat, de 9 de març, estàvem Marc i jo en directe a la Falla Vilanova, ja està tot acabat. Les vostres caretes, me vas dir l'any passat, ho recordo a més en una entrevista amb tu, que me vas dir, no, és que el dia 20 nosaltres encara estem treballant, perquè estem un poc arreplegant, tal. Quin dia pareu i definitivament es doneu compte que això ja ha acabat? A veure, jo crec que quan passa març és quan fem ahir un paronet i diguem, bueno, ja ha acabat, ja ha passat, respirem, agafem forces per a tornar a començar. I bueno, ja començarà a partir de març, este ja, no sé si el teu últim any al front de la comunicació, delegada de comunicació, però sí, segur que un any també il·lusionant, que no aneu a perdre res i que aneu a treballar a tope, com sempre esteu fent. Sí, a veure, l'any que ve és l'últim any de legislatura i sí, bueno, jo continuaré fins a acabar. I molt bona notícia, per cert. Ho agarrem en forces. A veure, tots els anys són importants, però és de veres pues, que l'últim vols acabar-ho bé, no? I per la porta gran també. Sense ningú tipus de problema. No, clar. Moltes ganes i sense que ningú complique massa la història, no? No, i també com han vingut tots aquests anys, que jo crec que tot així bé. I això vol dir que la tasca anterior
està ben feta. Podeu estar orgullosos, de veritat, d'aquesta gran tasca. Recordem, això sí, hi ha que dir-ho, hi ha que tornar a recordar, a repetir, que este divendres tenim una cita a les 9 de la nit al museu. Sí. Per 4 euros? Per 4 euros podeu aconseguir les entrades en el Museu Faller. En el Museu Faller, Carol Tomàs, la monologuista Carol Tomàs, estarà a este Museu Faller de Gandia per a deleitar-nos amb aquesta risa i aquest cachondeo que té ella aquí a porta darrere i que ens va fer gaudir. Marco li va presentant ahí al front i amb les Premis Fede, que este any van a ser molt interessants. Sí, sí. Premis Fede, que jo crec que tu ja saps alguna coseta, pot ser o... No bueno, ahí sabe malo. Bueno, anem a deixar per al dia 10. Posen la tele si no poden anar, però jo recomano que vagin perquè és una opció interessantíssima, sí. Estar allí, disfrutar, gaudir de les risques de la gent i de la diversió de quan guanyeu, de quan no guanyen, de totes les emocions que allí... Sí, a més, les falles, quan estan allí i s'emporten un fede o el banderí, ho celebren que te contagien la il·lusió i el fervor, això és allí. És molt guai. Que bé, doncs estarem allí, recordem, el proper divendres, este divendres, ens vegem al Museu Faller. Lídia Morà, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bones falles. Igualment. Que no ploga? No, per favor. Li posarem i portarem baus a Santa Clara, les que facin falta i més. Sí, crec que l'any passat ja mos van portar tota la pluja. Sí, ahir van fer una tortilla d'estes de creïlla, però per a tota Gandia, vamos, sí. Monumental, en tots els llocs que van a replegar. Gràcies a vostès, gràcies, bona nit, gràcies Lídia. Gràcies a vostès per haver estat ahir a l'altre costat de Telesafor. Recordem, ahir està tota la informació en este programa que poden trobar de les falles de Gandia i de tota la comarca. Recordem que ja estem amb este festival de curtmetratges, amb Carol Tomàs, la monologuista. Després tindrem la cavalcada, que també podran veure en directe a través de Telesafor. També podran veure en directe la final de truc masculí i femenina. I així, un fum de coses. No anem a perdre-nos res així al casal de Telesafor. Els convidem que la propera setmana, el proper dilluns, connecten de nou el casal. Així que, fins aleshores, molt bona nit. ¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación. Siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Llar del Fil ha patrocinat el Casal.